el llagostí de Vinaròs serà l'autèntic protagonisme de lo que resta d'este mes de maig. Este matí, el regidor d'Interès Turístic i Promoció de la ciutat, Marc Albella, n'ha fet l'oportuna presentació este cap de setmana amb el festival, que també val a dir el llagostí serà el protagonista en 12 restaurants. A partir del diumenge, les jornades de cuina del llagostí de Vinaròs i el dia 30 el concurs nacional de cuina aplicada al llagostí de Vinaròs. Per tant, la bona teca, tapes, a més de bons plats amb llagostí, són ja els autèntics protagonistes fins l'últim dia del mes de maig a Vinaròs. Escoltem Albella. Plantejament que teníem en un principi i que aquí podeu veure i que aquest any doncs, ja podem començar a portar a terme és la de reagrupar tots aquests actes durant el mes de maig-juny. Per això que és 21 de maig tenim aquest gastrofestival que, perquè la gent ho entengui, seria la reconversió d'aquesta festa de llagostí del mes d'agost, aquest tast gastronòmic que es feia fins al moment. Es portarà a terme a la pèrgola del Passeig de Colom i serà a partir de les 11:30 del matí. Aquest esdeveniment, com bé dèiem que celebrarà aquest 21 de maig, participaran 12 restaurants de la nostra ciutat en elaboracions que posteriorment doncs, oferiran les jornades de cuina de llagostí, però en aquest cas les elaboracions que la gent podrà tastar aquest dissabte seran en format tapa. De fet, cada establiment farà aproximadament unes 250 racions que repartiran, com bé dèiem, a la pèrgola del Passeig de Colom. Per acompanyar aquestes tapes podrem trobar, per exemple, vins i cerveses artesanals de quilòmetre zero, com per exemple de l'Estanquer i Montmirà, o per exemple també aigües de Benassal. En aquest cas el que estem fent és intentar apostar pels productes de Castelló, Ruta del Sabor i per aquests productes que estan dintre també de la pròpia província de Castelló. Serà un esdeveniment que aproximadament acabarà sobre les 2:30 o fins a finalitzar existències, on també hi haurà música en directe perquè la gent doncs, pugui disfrutar d'aquesta jornada en tranquil·litat. Hi haurà una sèrie de taules perquè la gent doncs, pugui degustar, les pròpies copes, tota la infraestructura necessària perquè la gent doncs, pugui anar degustant les diferents tapes que ofereixen els restaurants. Llegeixo alguns noms per damunt perquè la gent sàpiga quins són les tapes. Per exemple, tenim un huacatún, que és un escabetx lleuger de llagostins de Vinaròs i tonyina roja sobre coqueta cruixent. Tenim, per exemple, un pavao que està farcit de llagostins de Vinaròs amb maionesa dels seus caps i gelatina de llima, gingebre i coriandre, o per exemple una aposta més oriental, que seria aquest Evi Crunchy, que és un tartar de llagostins de Vinaròs, sobre cruixent d'ous de vedella i aire de llagostins. Recordar que els 12 participants són els següents, és Restaurant Bergantín, La Bocana de Chasisco, Restaurant Casalina, Restaurant La Cullera, Hotel Restaurant Duc de Vendôme, Restaurant La Isla, Restaurant Mu, Restaurant Nou Bar, Restaurant La Puerta Azul, Restaurant Rafero Cristalero, Restaurant Sukomi i, per últim, Hotel Restaurant Teruel. Agraeixo sobretot a aquests restaurants i sobretot a la nova entitat gastronòmica que fa poc que s'ha creat i si a Vinaròs Gastronòmic la predisposició i dedicació que tenen en aquesta participació en aquesta primera, podríem dir, renovada festa del llagostí. Un cop passi este gastrofestival, que recordem serà aquest dissabte 21 a partir de les 11:30 a la pèrgola del Passeig Colom, aniríem a per les jornades de la cuina del llagostí de Vinaròs. En aquest cas, també participen 12 restaurants, en menús que varien entre els 35 i els 42 euros, poden haver, per exemple, entre 3 i 4 entrants, plat principal, postre, cafè, etc., seient no inclòs en aquest cas, i recordem també que la gent pot ser jurat popular en aquestes jornades del llagostí de Vinaròs, que recordem seran del 22 de maig al 12 de juny. És per això que el 21 de maig fem aquest gastrofestival, que seria com la presentació de les pròpies jornades, i a partir del 22, el dia després, diumenge, fins al 12 de juny, tenim aquestes jornades de cuina del llagostí de Vinaròs. Com bé deia, la gent podrà ser jurat popular i la gent que vagi a degustar aquests menús doncs, podrà votar el seu plat preferit. Recordem que està sobre la taula un premi de 750 euros al millor, podríem dir, plat que es proposa per part dels restaurants participants. El guanyador o guanyadora es coneixerà el dia
del concurs nacional de cuina aplicat a Llagostí quan es faria l'entrega dels propis ja guanyadors. Recordem també que participant en aquestes jornades hi ha un sorteig de 2 experiències gastronòmiques. Passo a dir també ràpidament els restaurants que participen, la majoria són els mateixos, i algun petit canvi: Bergantín, la Bocanada de Xacisco, Casalina, la Cullera, Duc de Vendôme, la Isla, Nou Parada, Nou Bar, la Puerta Azul, Lo Cristalero, Sucomi i també Teruel. I per últim, l'última parada d'aquesta gran festa de Llagostí de Vinaròs serà el 30 de maig en aquest concurs de cuina aplicada al Llagostí de Vinaròs. Un concurs que començarà a partir de les 5 de la tarda en la pròpia elaboració de les receptes i que finalitzarà a les 8 i mitja en el lliurament de premis. Aquest any tornem al Mercat de Vinaròs, és un espai que doncs ens proporciona la possibilitat de que els propis cuiners i cuineres puguen trobar productes d'última hora al mercat que potser no tenen en les receptes que havien proposat, i també ens proporciona una mica més de facilitat, insistició gastronòmica a l'hora de preparar els plats. Sí que hi haurà un canvi respecte a l'entrega de premis, que es farà dintre del propi auditori municipal, al costat mateix del mercat municipal, per a donar-li també aquest empaque que pensem que mereix la pròpia entrega de premis. En aquesta entrega de premis, a part de doncs entregar el primer, segon i tercer premi al millor plat, s'entregarà, com he dit anteriorment, el premi del jurat, el premi popular del públic, que ja haurà votat, i també aprofitarem per fer eixa acte de reconeixement a diferents establiments de la nostra ciutat que en els darrers mesos han rebut diferents també reconeixements a nivell gastronòmic a la nostra ciutat.